La penúltima, allò que no saps ni què cony és ni per què ho segueixes a Twitter i Instagram. I ara prepareu les ments perquè arriba el Sí pot ser, Jordi Basté, l'espai sobre noves tecnologies que sí creu en les noves tecnologies. Fran, de què ens parlaràs avui? Doncs vull parlar de nou de les aplicacions que permeten... Pot ser una tecnologia que sigui la Ouija que hem fet abans, però que se sent la veu? Sabeu que és amb unes lletres i tal, que no... Que, està molt ben trobat, és abans. Feia molt temps que no s'innovava en Ouija, veig que ara ja han posat veu. Smart Ouija. O sigui, la Siri de les Ouijas. Alexa, ponme con Luther King. Dime por qué has muerto. Doncs això, vull reprendre el tema de la setmana passada, que eren aplicacions que permeten identificar la teva cara amb només una foto i intercanviar-la per la d'algú altre. Buah! Sí. Ui, mare meva. És que clar. Apostoflant. Apostoflant. Jo faig servir una aplicació que tu et fas una foto, vale? I et canvia la cara per la del teu germà. És al·lucinant. Però, a veure, Si ets fill únic? Billy, tu tens un germà bessó. És veritat! L'aplicació que dius és la càmera del mòbil. Però bueno, no passa res. La setmana passada vaig parlar del deepfake. Vale? El deepfake és un algoritme que està entrenat amb milions de cares perquè identifiqui patrons facials cada cop més específics. I això fa que puguin fer les substitucions i es guarden les expressions i el moviment i tot. El pròxim objectiu, de fet, és codificar la cara de Quim Monzó. Encara és el next level. Quan aconsegueixin això, ué, o sigui, quan et puguin ficar els moviments de Quim Monzó, ja ho tindran. Jo crec que haurem passat la humanitat. Ja. Llavors, què passa amb la tecnologia? La tecnologia evoluciona normalment per dues coses. O la indústria de la guerra o la indústria del sexe. O sigui, tota tecnologia que utilitzem ara es va pensar originalment o per guerra o per sexe. Això vol dir que el Satisfyer d'aquí 2 dies és la nova aspiradora més eficient del país, d'acord? Sí, per on no arriba la rumba, doncs allà fiques una mica de Satisfyer. Llavors, el deepfake aquest de substitució de cares es va començar a utilitzar en el porno. Oh, no es podia saber, Sorpresa! Llavors, la gent agafava cares de famoses, que casualment tot eren noies, no s'estudiaven famosos, i els ficaven a vídeos porno. Vale, això no està bé. Però això no està bé. Vídeos porno, hi havia porno i hi havia algú... Vull canviar la cara d'aquesta noia i posar-li la de... Solia ser Scarlett Johansson. Scarlett Johansson. Doncs sí, feien això. És com, no, jo vull un vídeo porno de Scarlett Johansson i el tindré. I ja em trauré la carrera d'informàtica i el tindré. Vull dir que ho quadra això també per algú. Sí, com a projecte final de carrera. No? Això és el que vull fer. Veig més això que ficar una bossa a l'actriu. Espera, amb la cara de... Mare meva. Però a veure, qui no ha buscat porno d'algú famós? Jo a vegades busco porno de la personalitat més famosa de TV3, que és en Mick. Jo he buscat porno d'en Mick, d'acord? De veritat, no pensava que mai hagués de fer aquesta pregunta, però, Fran, es pot saber per què busques porno d'en Mick? Bueno, bàsicament perquè sóc dèbil i em deixo deixo guiar per les modes i ara es porten molt les joguines sexuals i llavors, doncs, clar... M'he fet gràcia a mi mateix. I per què... Bueno, No, que també dic que els 5 segons té molt tacte. I sí. això ho... Ui. Vale, llavors, el deepfake aquest de substitució de cares també s'ha fet servir pel porn revenge. No sé si sabeu què és, porn revenge. És allò de filtrar vídeos porno de la teva exparella i tot això. Llavors es fa porn revenge fals. És a dir, agafes la cara de la teva parella i la vols putejar tant que la poses en un vídeo porno per dir, mira, imatges... Sí, havia fet porno, no sé què... Sí, jo crec que és una cosa que faries tu, Tomàs, però amb tu mateix. Això anava a dir. És a dir, agafaries i penjaries vídeos amb la teva cara i els filtraries exacte. I dient, veieu, he tingut sexe, de veritat. Però crec que em podria l'ànsia i em posaria la cara al tio i a la tia. Mira, és més, clar, jo del niño polla anunciar a Tomàs. Jo estava pensant, i quin és el vídeo que et tindries més a mà
per ficar la teva cara? Suposo que un vídeo casero dels teus pares. Ah, sí? Per favor. Sí, els tinc a les stories. Doncs clar, allà ja ho has fet segurament, no? Ho has provat, de ficar la teva cara en el... Ah, clar I què? que ho he fet. Sensació? M'excita. Amb qui t'ha agradat més? A veure, és igual. Vale. Més enllà del porno i de la guerra, la tecnologia aquesta de substitució de cares també té altres usos. Hi ha una aplicació que es diu Zao, que permet posar la teva cara en una peli o en una sèrie. Es va fer molt famós aquest estiu, tu feies una foto i amb una foto podies estar en una escena de Juego de Tronos, per exemple. Que guai. I parlaves amb els mateixos moviments i tot. No sé, llavors... Tio, es podia fer amb el porno. Que guai, drac. Tio. No sé, m'encantaria. Més que tot per sortir en una pel·li. A quina pel·li t'agradaria sortir? O en quina sèrie? No ho sé. Tomàs, tu, per exemple. Alguna d'Aventura Pons, t'imagines? Servir la tecnologia per sortir una pel·li d'Aventura Pons. No ho sé, El Padrino, no? És com la típica... Sí. Ser el cap del cavall. Exacte. Això, o sigui, a mi m'agradaria sortir en una pel·lícula en la qual el cos no encaixés per res amb la meva cara. Rotllo, jo que sé, ficar la meva cara a la roca, vale? Que és un cap de Billy i el cos d'aquest Però home. s'adapta molt bé, tindries el mateix cap que la The Rock. Ah, sí? Sí, i llavors es notaria una mica la part de les faccions serien les teves. Vale. És molt heavy la tecnologia És aquesta. una mica com el que han fet ara amb aquesta nova pel·li Cats. de Cats, sí? Pues pot ser, no ho sé, suposo Fa que molta sí. por, Ho van rar, Fa molta por aquell tràiler. Ho van fer amb la princesa Leia en una de les pel·lis de Star Wars, Val. que la van recrear a partir de fotos antigues. Per un tema de que s'havia mort. Exacte, doncs és aquesta tecnologia. Anava a demanar tan dolenta era aquesta noia, però Fran, i digues, tu a quina pel·lícula sortiries? Doncs sabeu la típica pel·li de guerra en què arriba un novato i el primer cop que trepitja el campament va super perdut i es xoca amb un tio que li diu vigila per on vas! Doncs jo seré el tio que diu vigila per on vas! És un tio que crec que té 100% seguretat tota la pel·li. O sigui, no baixa d'allà, és un personatge rodó, comença amunt, acaba amunt, no té drama. Jo em sentiria molt bé fent aquest personatge perquè és el que no tinc a la vida real, bàsicament. Aquesta seguretat. Aquesta seguretat de vigila por donde vas! Muchacho, vigila por donde vas. ¿Eres patoso. ¿Eres novato? Vaya, lo llamaremos Sargento Novato. No és ni sargento, Pues sí, però- Recluta. Recluta novato. Jo crec que, de fet, el futur de les pel·lis serà aquest. Al final, triaràs les cares que vols veure. No hi haurà actors. Tu aniràs al cine, triaràs, mira, vull aquesta cara, la meva, la del meu amic, tal, i les ficaran a la pel·li que tu vas a veure, i ja està. I als Oscars, doncs hi haurà Òscar al millor algoritme, que fa molta il·lusió, no? Sí, que és increïble, perquè un món com el del cine, on el més important és l'aparença i el glamour, doncs també serà dominat pels nerds, que té molt de mèrit, de veritat. I vigileu per això, perquè l'aplicació aquesta del Zao és xinesa. Això vol dir que us estan robant les vostres dades de la cara i no m'estranyaria que d'aquí 2 dies fessin clons vostres i treballessin en bars per aquí. Jo crec que d'ells ja els han fet. La collita I fins aquí. I amb racisme, ja. Sí, i amb racisme acabem. Sí, ja està, moltes gràcies. El rei Lleó. El Jo rei voldria Lleó. sortir a... Perfecte.